M'estic espantant una mica perquè m'esteu preguntant molt sobre els bucles i sobre què passa i per què no para i les iteracions i aquestes coses. Llavors, us vull ensenyar la cuenta de la vieja, que és una cosa que no he fet a classe encara. Mireu, si jo creo un bucle, m'és igual, un while o un for, no importa, while una variable qualsevol, variable 1, sigui menor que una altra variable que li direm variable 2 per ser originals, jo puc controlar el que passa a cada iteració i és important que nosaltres sabem què està passant en cada iteració per poder fer el codi bé. Llavors, per exemple, anem a posar aquí que var 1 és 0 i var 2 és 5, és igual a això. O sigui, aquesta condició al principi és certa. Var 1 és més petit que var 2. Si fos així, no entraríem mai en aquest bucle. Podem fer les proves que vulgueu. Això no fa res. Si ho posem al revés, fa un bucle infinit, cosa que no em ve de gust fer. Llavors, a dins dels bucles, la gràcia és que alguna cosa canviï, o fer alguna cosa, o fer un print, o fer un input, o fer alguna mena de comprovació, etc, però fer alguna cosa. En aquest cas, el que volem fer és canviar el valor de var 1, que li anirem sumant 1 cada cop. Llavors, el tema és, quan pararà, quan s'aturarà aquest bucle? Quan var 1 arribi a un valor que sigui igual o major que var 2. Llavors, nosaltres podem controlar a cada iteració què és el que val var 1. Primer val 0, després val 1, després val 2, després val 3, després val 4. Si var 1 comencés valent 2, a var 1 el primer print faria un 2, perquè var 1 al principi var 2, després val 3, després val 4. Si var 2, imaginem que var 2 també li sumem coses. Això seria un altre cop un bloc infinit, perquè cada cop que avancéssim un a var 1, var 2 també avançaria 1, o sigui que sempre aniria pel davant. Però podríem fer alguna cosa rotllo, mira, var 1 suma de 2 en 2 i var 2 suma de 1 en 1. I aquí ja comença a ser una mica més complicat entendre quantes iteracions fan les coses. Llavors, la cuenta de la vieja consiste en agafar normalment una llibreta i fer tantes columnes com variables tinguem, posem aquí var 1, normalment tenim una variable que és un comptador, però en aquest cas tenim només dues variables, perquè és un while normal, var 1 i var 2. Ups. Això m'ho he imaginat més fàcil. Al principi, quan val var 1? Val 0, I var 2, quan val? Val 5. Molt bé, ja ho tenim apuntat. Llavors, entrem al bucle. Sí, perquè var 1 és més petit que var 2, Val 1 és més petit que var 2. Llavors, quan val var 1? Doncs var 1 més 2. Per tant, valia 0, ara val 2. Sí? I a var 2 què li fem? Li sumem 1. Per tant, ara val 6. Perfecte. Entrem a la següent iteració amb aquests valors. Entrem? Sí, perquè 2 és més petit que 6. Podríem tenir una altra columna, que us anirà molt bé, que és var 1 menor que var 2. Aquí és true. Aquí és true. El que estem fent és fent com la memòria de l'ordinador, intentant entendre què està passant en cada moment, en cada iteració. Això us anirà molt bé per practicar i si teniu algun problema en el vostre codi, o sigui, si heu creat alguna funció de cara a l'examen i no sabeu ben bé per què falla o per què fa una iteració de més, quan feu aquesta taula us queda tot claríssim. En aquest cas tenim que var 1 val 2, var 2 val 6 i per tant var 1 és més petita que var 2. Tornem a fer, a var 1 li sumem 2, per tant val 4, i a var 2 li sumem 1, per tant val 7. Continua sent cert que var 1 és més petita que var 2, per tant, ok. I tornem a fer-ho, perquè tornem a entrar al bucle, perquè és true la condició. Per tant, var 1 val 6 i var 2 val 8. Continua sent cert, per tant, tornem a fer-ho. Ara var 1 valdrà 8 i var 2 valdrà 9. Per tant, encara farem una iteració més, ho veieu? O sigui, això és el final del while. Fins aquí hem acabat el while, fins aquí. I ara mirem, tornem a començar-ho? Sí, perquè 8 és més gran, és més petit que 9, perdona. Per tant, tornem a fer una altra iteració, que és, li sumem 8, 2, 10, i a var 2 li sumem 1, o sigui, 10. I ara ja no és cert que siguin més grans, per tant, ja no tornarem a entrar. Si nosaltres haguéssim fet aquí un print var 1, var 2, podríem fer var 1, var 2 i també imprimir aquest booleà, que és var 1 menor que var 2. I si us fixeu, tenim aquesta taula fins al moment on
no es dona la condició, perquè ja no entrem en el while, val? Per tant tenim una iteració menys. A aquesta taula us anirà molt bé fer-vos en paper o fer-vos un print d'aquest estil per entendre què és el que està passant a cada iteració. I a més és una cosa que hauríeu de saber de manera com intuïtiva. Abans de posar-vos a programar heu de pensar, val, si var1 va sumant de 2 en 2 i var2 va sumant de 1 en 1, que això és un exemple tonto que he fet, quantes iteracions hi haurà? S'acabarà? Serà un bucle infinit o no? Què va més ràpid? Val? O sigui, heu de tenir com aquesta intuïció abans de posar-vos a programar. I aquests prints i aquestes taules cuenta de la vieja total pues van superbé per estudiar i per entendre el que està passant a la vida.